Estem de festa aquí al Clot, per pantalla i confinada. Gràcies a TV Clot ens veieu altra vegada. A Sant Martí fem lluança i volem festa major. Aportant foc i la dansa, per nosaltres, que ho fem millor. Malcarats tots, tremoleu, portem el foc de l'infern. A posar el vers i la veu, meva fúria de l'Avern. Esventrem bèsties i feres, i a la terra s'hi fa falta per poder enviar galeres a tota la terra alta. Diables meus! Vomiteu, aquí els teniu. No temeu ningú ni res. Per Sant Miquel no patiu, no es mourà del Penedès. Ben parida diablessa, encara que siguis peluda, et volem com a batllessa d'aquesta ciutat perduda. Diablessa! Alça forca de l'Avern, que tremoli la tarima. Mostra flama de l'infern amb la nostra millor rima. Tu ja saps que el que m'agrada és tenir-te entre les cames. La teva forca sagrada, sobretot plena de flames. Diablessa, soc del Clot, Llucifer. A tu, fidel, capaç de fer un avalot i portar el foc fins al cel. Heu portat tot aquest foc de l'infern més esgarrat per gaudir del correfoc, purificant el veïnat. Ja heu sentit, meus diablots? En Llucifer ha parlat. Vomiteu aquells versots que expliquin la realitat. No volem continuar sense mirar cap a l'infern. Sabem que és allà on estaràs, gaudint dels plaers eterns. A tu, estimat company, que tant ens vas estimar, amb aquest acte d'enguany et volem homenatjar. Llorenç, amic enyorat, a l'abril ens vas deixar quan estàvem confiats que et podries recuperar. Et trobarem a faltar, teva flama sempre ardent, sabem que sempre hi seràs, als correfocs ben present. Et tornaràs ocell per un dia i d'entre les cendres podràs volar. Des d'aquí us ho volem dir, amb ràbia i molta tristor vam haver de decidir suspendre la festa major. El virus ben disparat, variant contínuament, Fede i grups hi hem treballat ben dur fins l'últim moment. Era un final anunciat, el cor no ho volia veure, amb el cap fred i sensat, conclusió s'havia de treure. Ara un vers pel regidor, l'any passat te'n vas lliurar, aquest any no hi ha perdó, ara et toca a tu pillar.
Ens has ben abandonat amb tota la festa major. Sembla que has renegat a fer de regidor. La teva actitud de l'inici ha estat zero comprensiva. Sembles nou en aquest barri quan hi portes mitja vida. Quan eres l'oposició, sempre et veiem ben trempat. Ara que ets el regidor, el passat has oblidat. Esperàvem més de tu en aquesta situació. Potser estaves ocupat preparant la marató. Volem agrair des d'aquí la implicació d'una escola. El seu pati ens va cedir, és l'escola Farigola, per poder fer-hi alguns actes ben parits i ben versàtils. Gràcies de tots els diables per posar-nos-ho tan fàcil. Actes amb seguretat, actes complint mesura. La cultura popular també és cultura segura. Estimada Marilén, no et caldrà escaquejar, marxant de la plaça tot i plen i els nostres versots ignorar. Quina colla de pallussos! Sembla que van ben fumats. Diuen que 10.000 russos vindrien fins aquí armats. La justícia feta mida, sentència rere sentència, volent-nos amargar la vida, permetrem tanta indecència? La sentència del castor per als bancs la millonada. Se'n rifen sense pudor una nova clatellada. Les contínues retallades, ensenyament i sanitat, les han ben desballestades, causant gran calamitat. El personal sanitari, doacions de carallots, n'estan fins als ovaris, ara repartiran clatellots. Aquest va pels culers, que la passada temporada van perdre tots els papers amb la vergonyosa golejada. Ai, Lucifer! Massa boig els diables! Teva flama poc xamusca! Aquests versos deplorables i poca paraula brusca. Lucifer, dona'ns coratge! Tenim ganes de cremar i de fer un bon sabotatge per la xusma retirar. Diables! Apreteu amb aquests versos. Ja heu sentit, Nostre Senyor. Convertiu-los en perversos o sabreu el que és la por. Hi ha persones a la vida que viuen ben amargats, ben enfadats amb la vida i amb la feina rebotats. Quan passa aquesta gent, treballa signant llicències, tarannà d'intransigent, monodiscurs d'advertències. Potser jo vaig ben errat, però tu estàs per ajudar. Pensem que seria sensat que tu paris a pensar. Pensa que els actes de foc seguiran sent al carrer, parlar tot a poc i veure com podem fer. Qualsevol dia d'aquests et vindrem a veure a casa, amb el septrot ben planet, hauràs de dormir a la plaça. Segurament l'any que ve tornarem a versar això, perquè arribi clar i bé a la persona en qüestió.
No sabem el que ha passat enguany en federació. Els canals han ben obviat entorpint la comunicació. Ens anaven arribant infos per diverses vies. Teníem dels darrers anys les vies ben definides. En moments ben extremats era moment de tirar de canals ja treballats per decidir, per parlar. Diu que m'han dit, que li havien d'explicar, que algú havia decidit i voleu participar? Quan la info ens arribava ja estava tot assignat i Diables mendigava espai a l'empostissat. A banda d'aquest afer, s'han fotut una currada, negociant amb l'escuder que des d'un inici negava. És moment d'utilitzar la força de la federació i juntes poder afrontar qualsevol nova situació. Suposem que ha estat un niu de problemes la gestió. Recordeu que aquí teniu l'infern a disposició. No volem marxar d'aquí sense esmentar una coseta. D'un diable tarragoní s'ha flipat una miqueta. Contra Vox un vers frontal i tot el seu vòmit de merda. Bona rima i bon punyal contra els masclistes de merda. Tot seguit un nou registre. Fan un vers fora de lloc. Verd de Vox i ben sinistre i la sàtira en lloc. Un vers que genera dubtes, racista, egoista i classista, insultant menes i putes i amenaça terrorista. Això posa en un debat que aquest groc no és per tothom. Llibertat i drets socials, sí, poden ser per a tothom. És aquest veí de diables ben barroer de mena, perdent el respecte quan versa per l'essència que el nomena. Des del Camp de Tarragona ens diuen petacoets. Ensenyem de Barcelona, rima mètrica i sàtira en vers. A poc, a la claveguera va sortint a relucir Pedro J en fa bandera. T'hauríem de detenir. Tu i l'Ibex veu cridar. Veniu a llepar-nos el cul! La xusma no va faltar i el decòrum nul. El perdó està demanat. Jo m'hi cago ben a gust. Aneu a prendre pel sac. És tot una mica injust. Nosaltres som els culpables de l'estat de la pandèmia. Sou gentussa inigualable. No heu gestionat una merda. Aplaudiments als sanitaris, us els fotrem a la cara. Apugeu-los als salaris, contracteu personal ara. Tots els mestres desbordats, ni reforç als sanitaris, serveis socials abandonats, desnonaments amb sicaris. Això són unes mesures per al tòtem habitual. Us moveu en les usures que alimenta el capital. Diable! Diablessa! Dracs i porcs infernals! Que l'enfoca aquesta plaça i que retornin els tabals! Prou de ràbia i males paraules, diables del Clot. Sant Miquel no acudirà, però jo, Sant Martí,
he vingut per poder-vos redreçar i poder vèncer el banyut. Raó hi ha el vostre discurs, però el posat i les maneres no el portaran pel bon curs i continuarem a galeres. La meva capa ofereixo a la gent bona i sincera, fins i tot a vos diable per poder vèncer la fera. Jo sóc la fera? No, Llucifer, ens envolten males arts, ens apreten i ens ofeguen, compartint cap a plegats, fent pinya que ens arrosseguen. La festa major és així, on diable i foc imperen. No ignoreu el fet diví per baixar-nos la trampera. Sant Martí ben arribat, comparteixo les paraules. Acordem el que hem parlat, no oblidem les barjaules. La batalla serà dura, amb la llum i el foc etern. Agafem l'empunyadura, la justícia trobarem. Per primer cop a la vida, ser l'infern estem d'acord. Una aliança atrevida i tots dos guiats pel cor. Objectius tenim comuns, amb diferents mots versem. A diferència d'alguns, nosaltres ho trobarem. Aquesta batalla és comuna i aquí dalt ho hem demostrat, que anant totes a una, la batalla haurem guanyat. Per tancar la festa amb foc, purifiqueu-nos l'ambient amb l'esperat correfoc per guiar la bona gent. Que ve més i millor, amb els versos veritables. Visca la festa major! Visca Sant Martí i els diables!